sensacions van ser molt positives i ara la pròxima fita és precisament a finals del mes de novembre, allà on podrem defensar a París, davant de membres d'ICOMOS, el que és la candidatura per tal que l'informe inicial que s'emetrà a principis del 22 sigui un informe positiu, que ens situï ja en una altra fita assolida de cara a que l'informe definitiu que arribarà damunt el mes de maig per tal que el juliol pugui ser ja la candidatura una realitat, sigui un objectiu complert. És molt important aquesta visibilització avui del suport institucional del govern de les Illes Balears perquè, com deia la presidenta del Consell, la darrera etapa que ens queda caminar fins al mes de juliol de l'any que ve sigui exitosa. No tenim la clau la té UNESCO, però pensam que anem amb una bona candidatura, amb un bon expedient. Aquest nou expedient compleix amb les recomanacions que ICOMOS va fer a l'informe de l'any 2017 i, per tant, que ho tenim tot per poder arribar a bon port.